Jo volia explicar una miqueta aquesta autora. Diu, la fascinació dels grecs i dels romans per la poesia i la figura de Safo, aquesta poeta i música de finals del segle VII abans de Crist, que havia triomfat poèticament amb un món i una societat extremadament masclista, anava molt més enllà de considerar-la a la mateixa alçada que Homer. Ara llegiré una poesia d'aquesta poetessa. De fet, des de la meva terra, una comtessa m'empeny de sobre molt lluny. Tanmateix, el record va ser no igual als déus. Però ara aniré contra qui va ser culpable d'aquests mals i d'aquesta ànsia. Els greus turments, la dea que de dalt governa. Artemis, benaventurada, sota el carro, arrossegada, Andròmeda, perquè així arribi a avergonyir-se del seu geni, dur i poc amable. Ningú n'ha aturat l'orgull, no sap frenar mai l'avidesa. Sí que podríem immolar un ramat d'anyells als fills de Tindar, i amb la serenor d'una música grata ens podríem delectar amb un racó on dansar. Ah, sí, ja hem extraït la lleialtat, la calmosa amagara, present la lira melodiosa, podria a tothom